Cada cop són més les negociacions entre l'Estat i la Generalitat per al traspàs de l'aeroport del Prat, encara que també s'ha mencionat la possibilitat de traspassar els aeroports de Reus, Girona i Sabadell. Avui han sortit al carrer per preguntar als sabadellens què li semblaria el traspàs del seu aeroport. Això ja és cosa dels polítics. No, per la gent d'aquí, no sé. Per mi, almenys, m'és igual, eh? Mentre lo portin bé. Perquè així se controlen tot i ho tenen més apamat ja, no? Controlen ja aquest de Lleida i així i van més, tot més regularitzat. Com més, menys centralitzats estigui, millor. Em sembla que més local seria més fàcil, no? Estupendo, a mi em semblaria molt bé perquè així no caldria anar a Barcelona i tot allò, molt bé. Fos el que vulguin. Que facin el que vulguin, al final també ho faran. Pues tot el que sigui bo, pues va, tot el bo va bé. Mentre sigui prosperar i que sigui bé pel poble, pues molt millor.